El declive de los dinosaurios hace más de 65 millones de años supuso el inicio del auge de los mamíferos y las aves, entre otras razones, por su capacidad de regular la temperatura corporal y adaptarse a diversos tipos de ambientes. Entre estas especies, por supuesto, se encuentra la nuestra. Por eso es paradójico, contradictorio y trágico que hoy los seres humanos seamos la mayor amenaza que enfrentan otros grandes mamíferos. Aunque también hay que decirlo, es nuestra ciencia la que intenta protegerlos. Vamos a España. Un estudio de la Universidad de Valencia alerta que la acción humana sobre los paisajes limita el movimiento de mamíferos y puede alterar el ecosistemas. La recerca portada de la prestigiosa revista Science compara los movimientos de 800 individuos y de casi 60 especies diferentes, como explica el científico Pascual López, coautor del estudio. És un estudi que està fet a, a tot arreu del món, a tots els continents, llevat de l'Antàrtida, la, i la principal conclusió és que el, allà on l'empremta humana és, és més gran, el moviment dels mamífers es veu més limitat. Els científics van registrar el moviment de mamífers equipant els animals amb dispositius individuals de rastreig de GPS. Utilitzant el portal de dades Movement, on s'arxiven els moviments d'animals a escala global, van comparar les trajectòries de mamífers amb el mapa de l'emprenta humana, que mesura la modificació dels paisatges per infraestructures, assentaments o agricultura. Les conseqüències que pot tindre per als mamífers, les barreres són molt variades, perquè els mamífers juguen un paper molt important en la dinàmica dels ecosistemes. Els mamífers, per exemple, eh, s'encarreguen, entre altres coses, poden, eh, regulen les poblacions d'altres espècies, espècies que poden ser espècies plaga per a l'agricultura, per exemple, regulen poblacions que són eh, vectors de malalties. Aleshores, si, si seu, el seu moviment es veu limitat, aquestes doncs, eh, espècies que poden transmetre malalties poden escampar-se més, per exemple. A la recerca liderada per la biòloga alemanya Marley Tucker han participat investigadors de tot arreu del món. És la primera vegada que una investigació examina el moviment de diverses espècies a l'oro en una escala global.